Aquestes pintures reprodueixen el convent de la Pobla del Duc, l'església del qual fou demolida el 1988. El seu autor és un conegut i reconegut artista del poble, Felip Bosca Bataller, qui mostra en aquesta exposició no només com era l'edifici, sinó també les obres d'art que es trobaven a l'altar i penjades a les parets. Una mostra que veu la llum després d'anys de treball i que s'ha pogut veure del 3 a l'11 de gener. Estar derruït i tombar-lo del tot, pues claro, jo antes ja vaig traure foto i en paper de ceba es baixeig es calcava. I quan estaven en obres així a l'església, se'n van casar allí uns quants. Entonces, d'una foto de boda, així a darrere uno d'aquells grans. I entonces, pues, d'aquesta foto vaig traure els colors, perquè, clar, ja l'havien tombat, pues no. I entonces, pues, d'ahí, pues, 15 o 20 anys que ha estat ahí acabant i fent-los. Les pintures aquestes estan en altars i en les parets. I jo, clar, pues, dic, això s'ha de perdre, pues ho faig. La fundació del convent es remunta a març de 1603. Va patir ampliacions i treballs de restauració i el 1835 va tenir lloc l'exclaustració definitiva. El 1892 el convent es destina a servir com caserna de la Guàrdia Civil. Però Felip s'hi va conèixer d'aquest convent encara en vida, no? Sí, claro. Jo visc així a la part de baix del poble, però allí pujaven fent la festa de la creu i lo del Rams per Pasqua, per sempre fent alguna cosa. A Sant Antoni també fent allí. I estic en el grup de danses i fem la festa a Santa Lucía. Fem allí foguerà, cacau i tramús, mistela i tot. Una exposició que, per tant, serveix com record permanent d'un trosset de la història de la Pobla del Duc.